Joaquim Oms, l'honestedat en la creació. Ara comença el programa dedicat a la vida i l'obra de Joaquim Oms amb motiu del 10è aniversari de la seva mort. Aquest mes de setembre, Catalunya Música us proposa una sèrie de 4 programes per acostar-vos a la vida i l'obra d'aquest autor. Comença Joaquim Oms, l'honestedat en la creació. Un programa de Catalunya Música. Amb molt de gust us donem la benvinguda a aquesta nova edició de la sèrie Joaquim Oms, l'honestedat en la creació, un programa de Catalunya Música dedicat al repàs de la producció d'aquest compositor barceloní i que en aquesta ocasió realitza i presenta qui us parla, Albert Torrents. Avui concretament ens ve de gust presentar-vos la producció de música per cor de Joaquim Oms. Compositor molt personal i independent, conegut sobretot per haver estat deixeble de Robert Gerhard, Joaquim Oms i Oller constitueix un vincle entre la generació del 1927 i l'avantguarda de les últimes dècades. És autor d'unes 200 obres, una 50ena de les quals són vocals, i va participar al llarg de la seva carrera en els millors festivals internacionals de música d'Europa i de Nord-Amèrica.
Era una selecció de responsoris de Joaquim Homs interpretats per les veus del cor Madrigal sota la direcció de Mireia Barrera. Homs va escriure 7 responsoris entre els anys 1939 i 1951, tot i que, de fet, el fort impacte que li van provocar els textos litúrgics de Setmana Santa i la contemplació del drama cruent de la Passió de Crist va ser gairebé permanent durant tota la seva carrera artística. Alguns d'aquests responsoris els va estrenar el quartet vocal Filharmonia de Barcelona el 1956 al Jardí dels Tarongers. Els altres els va estrenar a Barcelona el 1978 al Cor de Ràdio Televisió Espanyola, dirigit per Pasqual Ortega. Joaquim Homs va néixer el 21 d'agost de 1906 a la ciutat de Barcelona. Interessat per la música des de jove, va començar de manera autodidacta estudis de piano i violoncel, que van llestir el 1922. També va estudiar enginyeria industrial i fins al 1971, quan es va jubilar, va compaginar aquesta professió amb la seva passió per la música i la composició. És precisament aquesta combinació singular de dues tasques el que, segons alguns entesos, explica el caràcter ambivalent de la seva música. D'una banda, d'una racionalitat quasi científica i de l'altra, càlida, profunda i vibrant, com el so del violoncel. Sentim a continuació El poder del cant, una de 4 harmonitzacions de cançons populars per veus blanques que daten de 1940. Eren les veus del cor Vox Alba que dirigia Elisenda Carrasco les que interpretaven El poder del cant, aquesta cançó popular harmonitzada per Joaquim Homs, la trajectòria del qual estem repassant avui al cicle coral de Catalunya Música. Joaquim Homs va contribuir de manera determinant a definir aquest llenguatge musical amb el mestratge de Robert Gerhard, amb el qual Homs va ampliar els seus coneixements entre els anys 1931 i 1936 i de qui es pot considerar l'únic deixeble. Tots dos van mantenir una relació intensa i poc reglada i a la mort del mestre, l'alumne, convençut i agraït, va dedicar bona part de la seva activitat a difondre i mantenir-ne viu tant el record com la música. N'és un exemple la publicació de la biografia Robert Gerhard i la seva obra, distingida amb el Premi Crítica Serra d'Or de Recerca l'any 1992. Per això mateix, les obres d'Homs han estat un punt d'enllaç entre la generació del 27 i les avantguardes. Interessat per solucionar la crisi musical de la tonalitat pròpia del seu temps, va arribar a la conclusió que el dodecafonisme schönbergerià era la solució al problema.
Amb aquest Kyrie i Glòria que acabem de sentir interpretat pel cor madrigal a les ordres de Mireia Barrera, arrenca la missa per cor mixt a capella de Joaquim Homs, l'única missa composta per Homs entre una abundant producció de música religiosa. Escrita el 1943, aquesta obra tenia un valor molt especial per al compositor, que acabava de viure la Guerra Civil Espanyola, a conseqüència de la qual va haver d'anar-se'n exiliat a València. Homs va patir la Segona Guerra Mundial i quan després de 3 anys va poder tornar a Barcelona, s'havia fet la il·lusió que el renaixent moviment coral que hi havia a Catalunya li facilitaria sentir aquesta obra i en especial en el marc d'una celebració litúrgica, ja que, com deia ell mateix, la va compondre procurant que la música fos àmpliament comunicativa i no oferís excessives dificultats d'entonació. L'aire és greu i recollit i destaquen, a més del dolgut Kyrie que acabem de sentir, l'elegíac Agnus Dei. 2 de les melodies que intervenen en el Sanctus i l'Agnus Dei les havia fet servir Homs 3 anys abans en 2 de les 10 cançons del cicle Ocells perduts, basat en un recull de sentiments de Rabindranath Tagore. La que es fa servir a l'Agnus Dei havia estat escrita el 1934 en uns moments particularment esperançats. La missa per cor mixt a capella no va ser interpretada íntegrament fins al 1985 a l'església de Sant Ildefons de Barcelona, a càrrec de la coral Càrmina, dirigida per Jordi Casas, en una cita musical que va ser una autèntica efemèride. A continuació us n'oferim els 3 últims fragments, Credo, Sanctus i Agnus Dei, novament a càrrec del cor madrigal.
D'aquesta manera acaba la missa per cor mixt a cappella de Joaquim Oms. N'hem sentit els 3 últims moviments, Credo, Sanctus i Agnus Dei, interpretats pels membres del cor madrigal que dirigia Mireia Barrera. A Catalunya Música. Cicle coral. Seguim repassant la producció musical de Joaquim Oms en aquest capítol de Cicle coral, una producció que sobrepassa les 200 obres, que inclouen tots els gèneres instrumentals i vocals, però sobretot música de cambra, el piano, el lied i obres simfòniques de gran solidesa. En aquest extens catàleg destaquen les obres de temàtica elegíaca i de record, així com les de contingut espiritual i particularment religiós. En 3 ocasions, les seves obres van ser seleccionades per representar Espanya en els prestigiosos festivals de la Societat Internacional de Música Contemporània, a París el 1937, a Varsòvia el 1939 i a Estocolm el 1956. A partir del 1950, Oms es va iniciar en la tècnica dodecafònica amb el trio per flauta, oboè i clarinet baix. D'aquest mateix any data la següent antífona, estrenada el 1956 pel cor Al·leluia, que dirigia Enric Gispert. És una meditació sobre la creu en què la música porta un fris delicat que va tenir especial ressò quan es va interpretar l'estiu de 1965 al segon congrés litúrgic celebrat al monestir de Montserrat. Era l'antífona composta per Joaquim Oms l'any 1950 i interpretada novament per les veus del cor madrigal, dirigit per Mireia Barrera. A més d'exercir de violoncel·lista i compositor, Oms va dur a terme una important tasca com a analista, conferenciant, traductor, assessor i promotor de la música del segle XX. L'any 1974 va ser escollit primer president de l'Associació Catalana de Compositors i el 1989 va ser nomenat membre electe de la Reial Acadèmia Catalana de Belles Arts de Sant Jordi. En el seu discurs d'ingrés a aquesta última entitat, citava la següent reflexió de Köstler sobre la creativitat. És l'art de combinar dominis del pensament que prèviament no relacionaven, de tal manera que la totalitat obtinguda tingui més contingut que el que s'hi ha posat. I tancava detectant la remor incessant de la humanitat interrogant-se sobre la vida i la mort i tractant de comunicar les seves emocions i d'escrutar els més íntims secrets de la creació. Entre els molts guardons que li van ser atorgats figuren la Medalla d'Or al Mèrit Artístic de l'Ajuntament de Barcelona el 1981, la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya el 1986, la Medalla d'Or al Mèrit en les Belles Arts del Ministeri de Cultura Espanyol el 1993, el Premi Nacional de Música de la Generalitat de Catalunya en 2 ocasions, el 1992 i el 1999, el Premi d'Honor de la Música Catalana concedit per la Revista Musical Catalana i aquesta casa, Catalunya Música, el 1994,
i el Premi de l'Associació Madrilenya de Compositors de 2002 en l'especialitat de creació musical. Aquesta última distinció li va arribar tot just un any abans de la seva mort, el 9 de setembre de 2003, a Barcelona. En la meva mort és precisament el títol d'aquesta composició. En la meva mort, que acabem de sentir interpretat pel Cor Madrigal, és una il·lustració musical de Joaquim Oms d'un poema de Bartomeu Rosselló Pòrcel. Data de l'any 1966, molt després de la mort del poeta, que s'havia escaigut el 1938. Com dèiem abans d'aquesta última audició, Joaquim Oms va morir el 9 de setembre de 2003 a Barcelona. Avui part del seu fons personal es conserva a la Biblioteca de Catalunya i més d'un centenar d'obres seves es troben aplegades en diversos segells discogràfics, entre els quals cal esmentar 12 discos monogràfics, la integral de la música per piano, la música per clarinet i els lida, música religiosa, música per veu i acompanyament de cambra i per conjunt instrumental, música de cambra amb guitarra, obra sinfònica i diversos retrats, a més d'un dels discos que hem sentit avui, una gran ocasió per conèixer la poc interpretada obra religiosa per cor, amb versions molt solvents a càrrec del Cor Madrigal dirigit per Mireia Barrera. El disc s'emmarca en la commemoració del centenari del seu naixement, que va tenir lloc l'any 2006 i en què, amb el mateix motiu, es va crear el web www.joaquimoms.org. Acomiadarem el programa amb una última audició.
Era Lluna i llanterna, una versió de Josep Carner, un dels poetes preferits d'Homs, de dos antics poemes xinesos de Ti i Li Po, miniatures compostes el 1982 i estrenades per l'Orfeó Català, dirigit per Jordi Casas 8 anys més tard. D'aquesta manera arribem al final d'aquest episodi de la sèrie Joaquim Homs, l'honestedat en la creació, que hem dedicat a repassar la producció coral d'aquest compositor. Aquí s'acomiada, doncs, qui us ha parlat avui, Albert Torrents, i passa el relleu novament a Carmina Malagarriga, que reprendrà la sèrie la setmana vinent. Fins llavors, salutacions cordials. Fins aquí el programa Joaquim Homs, l'honestedat en la creació. Una producció de Catalunya Música.